Hola, nens i nenes, com esteu? Avorrits d'estar a casa? Doncs avui us ensenyaré a fer pasta de sal perquè us divertiu. Sabeu que la pasta de sal s'assembla una mica a la plastelina i la podeu fer servir diverses vegades per jugar. Per fer-la necessitarem sal, que jo la tinc aquí dins del saler, farina de cuinar i una miqueta d'aigua. Mireu, hem d'agafar una vegada sal i dues vegades farina. Una i dues. Molt bé. I ara falta posar-hi una miqueta d'aigua. I barrejarem. Mireu! Jo ja tinc la meva bola de pasta de sal feta i ara només es tracta de jugar-hi. Ara us donaré unes quantes idees del que podeu fer. I recordeu que quan us en canseu, agafeu un trosset de paper film i la guardeu per jugar-hi l'endemà. Si pel contrari us agrada molt el que heu fet, la podeu deixar secar i una vegada seca la podeu pintar. Fins aviat, un petó, adeu!